L'ESCAC, l'Escola de Cinema de Catalunya, amplia les seves instal·lacions a Terrassa amb el trasllat de part de les activitats que ara s'estan fent a Barcelona. L'únic edifici de l'ESCAC a la Farinera, al carrer Colom, s'ha fet petit per donar resposta a la demanda d'aprenentatge i a les exigències del Pla Bolonya, que obliga a crear nous estudis, en aquest cas un màster oficial. Així, de cara al gener de 2014, l'ESCAC a Terrassa tindrà tres espais pràcticament junts. A l'actual se li afegirà un de nou situat també a la Farinera i un tercer en un local enganxat a la mateixa escola al carrer Colom i que fins fa uns anys era utilitzat per l'empresa Semit. El nou màster oficial de cinematografia amb títol de la Universitat de Barcelona serà líder a nivell europeu i poder-lo portar a terme fa necessari ampliar els espais de l'ESCAC. Necesitamos más espacio. Son 8 especialidades, de las cuales plazas hay 6 por especialidad. Entonces tenemos que tener más espacio. Entonces volvemos aquí, rejuntamos todo lo que teníamos en Barcelona y lo traemos otra vez para aquí. Y el tiempo será 2 años en los que realizará, bueno, aparte de los talleres y clases que tendrán, cada alumno realizará un cortometraje con bastante dinero y una película coral. O sea, se integra ya la formación integral de, ¿no?, de cine, y para acabar cada director pues, y fotógrafo acabarán con una peli y un corto. A més, l'ESCAC ampliarà la formació de base en temes relacionats amb la construcció pensant en el mercat de treball no universitari. Es volen crear estudis de fusteria, de construcció de decorats o bé d'efectes digitals. Aquest últim es portarà a terme a l'edifici únic de Barcelona, mentre que els estudis reglats es continuaran fent a Terrassa. En l'època de predomini de les xarxes socials, l'agressivitat verbal s'ha traslladat en un àmbit on tot es fa públic i gairebé tothom ho pot veure. Per prevenir aquestes actituds, l'Institut Torre del Palau ha programat una activitat dins del Dia Internacional de la Pau i la No Violència. Informadors del Punt Jove de l'Ajuntament han projectat el curtmetratge Losers, de gran èxit a YouTube i que alerta de l'assetjament. Els alumnes han rebut pautes que poden seguir en cas de ser víctimes o espectadors d'un cas de bullying. Els últims mesos, la comunitat educativa ha posat alerta sobre els anomenats informers. Els informers és com unes pàgines que es van crear a Facebook i que es tractava de que qualsevol persona podia enviar un missatge a l'administrador d'aquesta pàgina i aquesta pàgina llavors ho publicava de forma anònima i bueno, la gent ho va utilitzar per criticar i es va fer un mal ús. A Terrassa gairebé cada institut té el seu informer. Els comentaris que hi ha en general són força inofensius, més enllà del clàssic "m'agrada aquell o aquella". Normalment, l'administrador de la pàgina censura els casos d'insults i amenaces, però no sempre és així. Sí, en va haver un just quan va començar el fenomen i al cap de 4 o 5 dies es va tancar perquè l'institut va denunciar-ho. Va denunciar perquè hi havia comentaris agressius? Sí, cap a professors i cap a altres alumnes. Un dels principals problemes del bullying és detectar-lo. S'aprofiten sobretot quan l'adult no hi és. I llavors és molt important que ells prenguin consciència que com a espectadors poden fer molt i que depèn de com s'impliquen, doncs llavors poden aturar la pilota. En el ple municipal d'aquest dijous, l'equip de govern, responent a una pregunta del Partit Popular, ha dit que l'Ajuntament s'ha posat en contacte amb els instituts per saber quina és la situació i per traslladar-los les recomanacions dels Mossos i del Departament d'Ensenyament. Tres mesos després d'entrar en funcionament, el busexpress.cat, que va directe a Barcelona pel carril Bao, ha guanyat més adeptes. Aquestes imatges corresponen al primer dia de servei, el 30 d'octubre. Com poden veure, cap passatger. Aquestes altres són d'aquest dimecres a les 9 del matí, ja amb més moviment. De fet, l'express.cat ja ha comptabilitzat 7.500 viatges. Els clients que han optat per aquest mitjà de transport en detriment del tren, per exemple, en destaquen la rapidesa i la comoditat. Soc professor, treballo aquí a l'Institut Can Jofresa i bueno, em va molt bé aquest servei. Pel temps, pel trajecte i perquè no haig d'agafar el cotxe, que bueno, doncs em deixa res, 10 minuts de la feina. Pues que no va fent parades a cada moment, que és més còmode, més sí. Net, sí. El que et deia abans i la companyia. Pues l'agafen gairebé a la porta de casa i cap a Barcelona. El carril Bao es nota molt, perquè van directes. Alguns usuaris també critiquen la poca publicitat que ha tingut aquest servei.
El busexpress.cat surt del polígon de Santa Margarida, prop del Parc Vallès, i fa un recorregut per les principals parades de la ciutat, com l'estació de Renfe i dels ferrocarrils de la Generalitat. En 20 minuts és a la Rambleta, l'última parada abans d'agafar la C58. El carril Busbao, el carril bus urbà i la prioritat semafòrica permeten arribar al destí, la Meridiana, ràpidament. Des de Barcelona aquí, 20 minuts just. Entre 25 i 30 minuts, depèn del trànsit. Si no hi ha tràfic, 20 minuts. L'express.cat surt cada 20 minuts en les hores punta de dilluns a divendres. El bitllet d'anada i tornada costa 7 euros. Les seves parades connecten amb metro, autobús, rodalies i ferrocarrils. Al barri de Montserrat hi ha 542 habitatges. El 40% dels pisos s'han quedat buits perquè els propietaris han marxat o han estat desnonats. Els bancs són ara els titulars d'aquestes finques, però en la majoria dels casos no es fan càrrec de les despeses de les comunitats de veïns. El president de l'Associació de Veïns, Antonio Cazorla, afirma que només una quinzena d'aquests habitatges estan al corrent dels rebuts. Ja no estan en mano de los bancos, sino que lo tienen a nombre de empresa, que le gestionan el tema, y cuando das con esa empresa, cuando logras dar con esa empresa, te piden toda una serie de documentaciones que se las envía, y en el 90% de los casos no recibimos contestación ni tan siquiera para pagar la deuda. Y algunos que lo han hecho se niegan a pagar más de 2 años a pesar de que la deuda sea de 4. O de 5. Els veïns denuncien les dificultats per aconseguir que els bancs es facin càrrec de les despeses habituals i menys encara de les que són inesperades. Moltes escales ja no tenen assegurança, tot i ser obligatòria perquè no hi ha diners a la caixa per pagar-la. Calculen que cadascun dels més de 200 pisos que són propietat de les entitats financeres té un deute d'uns 700 euros. Només en aquest barri els bancs deuen més de 140.000 euros. A tot Catalunya deuen 40 milions a les comunitats de propietaris. El problema pot anar a més perquè els desnonaments no s'aturen. Aquest divendres al matí hi havia previstos 2 al bloc número 7. Una de les famílies ha aconseguit un mes de termini per negociar amb Bankia. Sis carrers del centre formen part d'una prova pilot per estudiar l'eficiència de diversos tipus de llumeneres de LEDs. El consistori ha signat un conveni de col·laboració amb 3 empreses d'enllumenat públic que podrien reduir el consum energètic a la meitat, però que fins ara només s'han provat en laboratoris. Durant 18 mesos es provaran 57 punts de llum en diversos trams dels carrers Sant Llorenç, Pantà, Sant Valentí, Sant Gaietà, Mare de Déu dels Àngels i Montserrat. Són carrers residencials amb trànsit viari i poca activitat comercial. La instal·lació va començar a finals de novembre i es preveu que acabi la setmana vinent. Els ciutadans podran opinar sobre la qualitat d'aquest tipus de llum i a partir d'aquí l'Ajuntament en farà una valoració per escollir el sistema que s'instal·larà en les renovacions de l'enllumenat. D'aquí a un any i mig, quan hagin finalitzat les proves, es tornarà a col·locar l'enllumenat ordinari fins que es valori quin dels sistemes provats és el més adient i a quins carrers s'instal·larà. A Terrassa ja funcionen amb LEDs els semàfors i de manera puntual l'enllumenat públic en espais com la Rambla de Guera. L'expolític, docent i home de jazz Josep Casajuana és el nou president de l'entitat cultural per excel·lència de Terrassa, els Amics de les Arts. Casajuana ha estat escollit per la junta de l'entitat que ha ratificat la proposta de la que ha estat presidenta en els darrers 4 anys, Adela Ferrer. L'exregidor, que amb el número 85 de soci fa més de 30 anys que pertany a l'Associació del Carrer del Teatre, aposta per obrir l'entitat als joves i perquè la cultura prengui el relleu com a sector econòmic. Per un cantó, acostar-nos a tota la ciutat i, per altra, afavorir que sectors que tenen inquietuds culturals, predominantment joves, doncs trobin aquí la seva continuïtat a la tasca que hagin desenvolupat a les biblioteques públiques, al Conservatori de Música, a l'Escola d'Arts Aplicades, etc. La cultura ha d'ajudar a trobar, a orientar-nos a sortides d'aquesta crisi, de cara a una nova manera de produir, de viure, més segurament més cooperativa, més de concertació, més de suma d'esforços, no tant d'una cultura esbojarrada com la que hem viscut
diríem, fins a la crisi, la dècada del boom immobiliari i financer, i jo crec que la cultura en aquest sentit és més imprescindible que mai. D'altra banda, el nou president anuncia que el Festival de Jazz d'aquest any redueix els dies de concerts, però no la qualitat. No deixar de fer el que és important, però adaptar-nos a la realitat dels recursos que disposem. Es farà el festival, es faran actuacions a l'aire lliure, es farà el pícnic jazz, que potser hi havia el perill, diríem, de que no es fes aquest any. Tot això fa que la programació sigui més ajustada, però intentant reduir dies més que reduir qualitat, dins del possible. Aquesta és la segona vegada que Casajoana presideix Amics de les Arts. El primer cop només va estar-hi 10 mesos l'any 1999, quan ho va deixar al ser escollit per entrar al Parlament de Catalunya. L'Ajuntament de Terrassa i l'entitat urbanística de conservació del polígon industrial Els Ballots han posat en marxa un nou pla de manteniment i millora del sector pioner, que permetrà millorar la competitivitat d'aquesta àrea econòmica i serà un model per a altres polígons de la ciutat. Les dues parts l'han formalitzat aquest dimecres en la signatura d'un conveni de col·laboració. Els signants han qualificat aquest nou model de gestió integral d'important pas endavant, perquè avança la cooperació i la coordinació entre el sector públic i el privat per aplicar els recursos de forma més eficient i eficaç i evitar duplicitats. Penso que l'objectiu bàsic és que estem d'acord en que hem de treballar junts per la reactivació econòmica de la ciutat, no? Terrassa penso que és una ciutat que està ben preparada i en aquest sentit doncs, aquest tipus de convenis el que han de fer sobretot doncs, és preparar els polígons, dotar-los d'infraestructures i de serveis, no? Perquè és evident que perquè la ciutat funcioni, perquè les empreses funcionin, la ciutat ha de funcionar i això evidentment doncs, inclou els polígons industrials. Amb aquest conveni que crec que és necessari per tenir una interlocució més directa amb l'administració. De fet, vau tenir una figura que era el gestor de polígons que ens anava molt bé, per temes pressupostaris doncs, avui no el tenim, però tenim un conveni, tindrem una junta, tindrem interlocutors directes entre l'administració per qualsevol cosa que ens fes falta i de fet ens fan falta moltes coses a dia d'avui. El conveni contempla un calendari de reunions periòdiques entre les dues parts per exposar les diverses iniciatives a dur a terme, plantejar les possibles necessitats o problemes que puguin sorgir i treballar les solucions. A més, un tècnic municipal coordinarà de forma permanent el desenvolupament dels treballs.